És una de les promeses de la natació catalana i ho és en una de les proves més dures, la de les aigües obertes. En Pol Gil és el campió d'Espanya actual dels 5 quilòmetres i el tercer més ràpid en els 10. Amb aquestes dues marques, aquest nedador del Club Esportiu Mediterrani participarà en els europeus de Glasgow, que es disputaran a l'agost. Estic molt més preparat que el primer cop, he entrenat més i psicològicament també estic més preparat i tinc moltes ganes, la veritat. Serà unes carreres, perquè nedaré diverses proves, bastant complicades perquè hi ha molt de nivell i crec que l'aspecte psicològic, el saber patir i estar davant és molt important. Es una recompensa que casi te diría se lo merece. En el deporte nadie se merece nada, pero en caso de Paul un poquito. Porque él ha luchado mucho. La progresión lógica de Paul es poder aspirar a estar en el grupo, probablemente en el grupo de cabeza y delante de este grupo de cabeza va a ser muy complicado, pero al menos ir con ellos hasta el final. Fer una bona competició per mi seria arribar al grup capdavanter amb els 10 millors d'Europa, estar ja en la pomada, que jo ho dic, i al final donar-ho tot. Jo, per mi, la meva preferida, encara que el 5.000 m'agrada molt, és el 10.000 perquè és la prova olímpica, és la que tothom està preparat per allò i és on realment pots mirar les forces de cada un. Sempre he sigut una mica de nedar més llarg. El que passa és que això ve del meu entrenador, el meu primer entrenador d'aquí al CAR, el Luis Rodríguez, que és entrenador de la catalana, i ell em va dir, va veure algunes qualitats en fons i em va dir, oye, ¿por qué no probamos de entrenar más aguas abiertas, al 1500 també? I vam provar i la veritat és que ha sortit bé i ara estem en aquesta dinàmica. En Pol va començar a nedar al Club Natació Vallirana. Amb només 4 anys ja començava a destacar en això de la natació. La meva mare sempre havia nedat de petita i la meva tieta també, i ve una mica de família també. Des de petit he estat en contacte amb l'aigua, ja des dels 4 anys ja estava nedant i tal, i vaig passar d'entrenar al meu club, al Club Natació Vallirana, a passar aquí al CAR amb 16 anys. Se ha montado una organización con su familia, que le iba por la mañana el padre, el abuelo, tenía todo montado, poco apoyo y poco a poco ha crecido, después se ha incorporado en mi grupo. Hemos tenido un momento, hemos un poco perdido también fe, ¿no? Diciendo, bueno, pues puede ser que esto no es para ti, Paul, y hemos peleado para que se quede aquí. Paul es un chaval que tiene muchísima experiencia de aguas abiertas, porque compite mucho, hace muchas travesías, ha peleado con los mejores del mundo, y está en un nivel que le falta un poco la parte final, el sprint final. La prova d'aigües obertes és de les més dures de la natació. No només cal estar preparat físicament, la ment també hi juga un paper molt important. No tiene todavía Paul el nivel para estar delante y tirar el grupo, pero tiene el nivel para estar dentro del grupo. Esto es una cosa que ya es un progreso, y este año pues hemos trabajado también todo lo que es la resistencia y la velocidad para poder acelerar cuando toca. Como siempre decimos, ¿no? Que estás con el grupo hasta 9.900 metros, está bien, pero hay que acabar delante. Lo que hacemos aquí es que cada año pasamos etapa, cada año algo mejor hacemos que el año anterior. I mentre passen etapes, en Pol somia en uns Jocs Olímpics. Rio se li va escapar. Ara les seves braçades s'orienten cap a Tòquio 2020.